Fantàstic, moltes gràcies. Gràcies. Què anava a dir? Moviments de la màgia. Paraules màgiques. Sabeu alguna paraula màgica? Abracadabra. Alguna més? Por favor, mira, una paraula màgica que funciona sempre. Molt bé, noi. Gracias también. Caca de cabra también. Ah, pata. Va. Bueno, mira, em faig servir una de molt fàcil. Jo dic 1, 2, 3 i vosaltres dieu patam. Què, provem o què? Sí? Va. 1, 2, 3. Perfecte, que bé. I què anava a dir? Sabeu els moviments màgics de la paraula patam? Sí o no? Algú m'ajudaria a explicar aquests moviments? Va, doncs mira, els que aixequin la mà que em vulguin ajudar, que s'aixequin, es posen uns en aquest cantó, els altres a l'altre cantó, els que saben i els que no. Això, mira, que aquest nen és el que diu que no sempre. Ara se'n va corrent. Vale, aquest noi d'aquí, molt bé. Qui més? Aquest noi d'aquí, molt bé. Qui més? Aquest noi d'allà també, perfecte. Molt bé, així, aquest ja balla el swing i tot, perfecte. Aquest noi d'allà, que l'altre també, la noia també, sí, tots els que vulgueu. Veniu cap aquí, veniu. Això, aquesta nena també. És molt fàcil, teniu que fer el que jo faig, Teniu que fer així, mira. Xu. A veure, farem amb una mica de música, a veure si ens animem una mica tots i totes. Va, preparats? Xu. Xa. Xuco. Xaca. Xu. Xa. Xuco. Xaca. Les mans amunt, les mans a baix. Calentem el cap, calentem les orelles, pugem les antenes, estirem les mans, creuem els ulls i ara diem patam. 1, 2, 3, les mans amunt, les mans a baix, calentem el cap, calentem les orelles, pugem les antenes, estirem les mans, creuem els ulls i ara sí, 1, 2, 3, patam. Perfecte, aplaudiments a tot aquest punt fantàstic que sense vosaltres això no funcionaria. Aquesta noia que ha sigut la primera que ha saltat, va, ja ens va bé. Li preguntem el nom i li fem un aplaudiment, Què tal, com estàs? Bé, jo també. Com et dius? Ivet! Oh, quin públic més atenc. Molt bé, perfecte. Ivet, anem a fer màgia asiàtica. Mira, farem amb cartes, màgia asiàtica amb cartes. Mira, Ivet, d'aquestes cartes d'aquí que tinc aquí, d'aquestes cartes n'escolliràs una, vale, d'acord? Molt bé, mira, fem una cosa, per anar ràpid faig així, agafes una carta, vale? Vinga, va. Més, com tu vulguis, Digues prou. Va, agafa una carta, ensenya-se-la a tothom. Molt bé, ara la posa aquí i posem el reste de les cartes a sobre. Zas! Direm unes paraules màgiques i la carteta pujarà per aquí, rexasca, fins aquí dalt, d'acord? Però teniu que dir el que jo dic, d'acord? Sí o no? Si esteu d'acord, feu així. Vale, molt bé. Carteta! Sisplau! Alibaba, sésamo. Simsalabim, pim-pam-pum. Ocus, pocus, mocus. Arigato, Mitsubishi. Perfecte, molt bé, ho fet molt bé. Ara jo dic puja i tu fas una bufadeta ben forta, va. Puja! Una mica més forta, bé. Ara, a veure si he pujat. Què? És aquesta? Era aquesta? Molt bé! La màgia dels mocadors que canvien de color? Ah, sí? I sabeu els moviments de la màgia dels mocadors que canvien de color? Sí? A veure, alguns voluntaris o voluntàries per
Perfecte, mira, uns els poseu cap aquí, els altres poseu cap allà, així ens enfila i us explicaré com va la cosa. Estupendo, estupendo, molt bé, molt bé. Atenció, comencem. Aquí, poseu així ens enfila, així, cap aquí, cap aquí. Haig de posar una mica la música. Molt bé, molt bé, sí. Això... I si vols també, Bueno, atenció, aprofito aquest moment per demanar un aplaudiment entre vosaltres i el públic, perquè sou un públic increïble i sense vosaltres passaria, Molt bé. A veure, mans en l'aire, la primera paraula màgica és... Birlongui. La següent paraula màgica, les mans aquí... Anapapollos! Molt bé. Després la tercera paraula màgica apretant així. Truja que estruja. Truja que estruja. I després, abracadabra. Fas! Perfecte, perfecte. Bé, anem a fer una mica de música, va. Mans a l'aire. Birlongui. Anapapollos. Truja que estruja. Abracadabra. Fas! Molt bé, ja ho tenim, ja estic pensant. Què anava a dir, us en recordareu, oi, de les paraules màgiques? A veure, la primera paraula màgica com era? Tornem a començar, mans a l'aire. Birlongui. Anapapollos. Truja que estruja. Abracadabra. Fas. Una pregunta. Fas. Perfecte, perfecte. Molt bé. Què anava a dir? Algú farà de voluntari per ajudar-me una mica amb aquesta noia que sap. Tots m'ajudeu, Tots m'ajudeu, però algú tinc que agafar. Què tal? Espera, mira aquí que preguntarem el nom, vale? Molt bé. Molt bé. Què tal, maca? Bé, jo també. Què anava a dir? Com et dius? Laia! Molt bé. Aquest aplaudiment per la Laia ha sigut una mica minso perquè està una mica tímida, oi que tens una mica de vergonya? Té una mica de vergonya. Pot ser un aplaudiment més fort? Ara ja no tens tanta vergonya, veritat? Bueno, mira, has fet d'ajudant de maca alguna vegada, Laia? Sí, el papa diu que sí, Molt bé, doncs mira, et donaré un instrument que fan servir els mags, un instrument molt poderós, que augmenta la potència mental. Zas, la vareta màgica, tu fas zas i passa l'energia mental i psicològica. I jo aquí tinc una bossa, que dintre d'aquesta bossa posarem una... Ai, no passa res, no passa res, mira. Laia, zas, i passa l'energia mental i psicològica i ja està. I a lo que anàvem, dintre d'aquest... No passa res. Mira, ja està, mira. Aquesta que és de ferro colat. Acero inoxidable, tu. Esta no falla nunca, Dóna-li. Fas, ja està, I a lo que anàvem, Dintre d'aquesta... No passa res, no posem nerviosos, Aquesta, la de ferro colat. Té preciosa. Fas, i passa el poder mental, l'energia psicològica. Aquesta, la gorda, Fas, a veure, prova, Laia. Fas, molt bé. Cap allà, vamos, abans, bicicleta, pingüino. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Poso. Un altre cop, poso. Molt bé. I ara voldria assistir... Poso. Posa, va. A veure, aquí tal, 1, 2, 3! No, passa, va. Ah, no, tu no, Fanell, tu no, tu el teu. Un altre cop, va. 1, 2, 3!